Aquest Cáceres les agafa al vol. De vegades tinc la sensació que em llegeix el pensament. Permeti'm. Caram, quin bolígraf tan bonic. Sí, sí. Ja sé que és una mica estrident, és un regal de la meva filla. És una mena d'amulet. Un amulet? Avui necessitarà reforços? Seria la primera vegada en 20 anys de professió. Té una filla? Sí. I quina edat té? Acaba de fer-ne 15. Així ja és una dona. Els seus deuen ser grans, també. Sí, el petit n'ha fet 6 anys i el gran, bé, el nan només té una cosa al cap. Ah, sí? Sí, em sembla que fan a totes les noies de la classe de Corcoll. La càndida adolescència, eh? No, nosaltres érem càndids, Sílvia. La joventut d'avui dia van a una altra velocitat. Ella ha investigat, li han arribat unes proves, les ha confrontat i d'alguna manera ve preguntar si és veritat o no. I arribar fins al final. El que passa que, com tots no som sants i tots tenim coses a les nostres vides, hi ha una mena de xantatge. Que rep ella. I si li digués que he trobat la manera de bloquejar l'expedient de la seva filla? Puc fer que la informació no surti de comissaria, puc fer que cap mitjà de comunicació no s'ocupi del tema. He fet un parell de trucades. Comprant-los a tots? Oh, dit així... Cáceres, el meu gremi no és de fiar. Sempre poden haver-hi filtracions. Tindrà els seus costos, però em donen un cert marge per tornar-los al favor. Se m'acudirà alguna cosa. La idea era fer, ja que tenim un president del govern en apuros, doncs que l'entrevistadora sigui també la top, no? La més interessant, o la més important, o la pionera, o la líder d'opinió de la societat en la que treballa. Sí, la idea és aquesta, clar, és una persona que es pensa que té molt clar quins són els seus valors professionals i ètics i que els defensa i que confia molt en la seva integritat personal i professional. En l'obra intentar posar-la en dubte, aquesta consistència. Sílvia, no banalitzem la situació. No, és vostè qui mercadeja. Jo només vull que venci amb el cap. Sisplau, raoni. Estem a mitja legislatura. Hem aconseguit un equilibri que feia anys que aquest país no coneixia. Les coses estan tan bé. S'imagina el terrabastall? Això no és responsabilitat meva. Sílvia, fa anys que circulo per aquests passadissos. Li puc assegurar que el que tenim ara és el millor que ens ha passat des de fa molt de temps. Oblida un detall. Vostè mateix ha dit que si em sento incòmode, per la raó que sigui, si s'entén que estic ocultant proves, no, és massa arriscat i jo no sé si... Tot és qüestió de convenciment. De convenciment. I només has d'estar convençuda de qui és l'home que té al davant. És aquest d'aquí? O és aquest? A mi em costa molt penjar-li una etiqueta d'un gènere, perquè no sé ben bé on adscriure'l. Comença amb un equívoc, que és possible que l'espectador el llegeixi com en clau de comèdia, però no ho és. I a més els actors tenen molt clara la marca de que no poden defensar ni subratllar la comicitat o la hilaritat de la situació. Doncs m'acaba de tractar poc menys que de meuca. Però què diu? No m'havia sentit mai tan incòmode. Ha estat la situació més humiliant de la meva vida. Sento dir-ho així, però... Sílvia, ara mateix faré que... No, sisplau, no faci res, no ho publiquem. M'estimo més fer veure que no ha passat res, com més aviat... De seguida l'espectador té totes les claus i tota la informació, i l'únic que el fa estar en tensió és saber com es gestionarà aquesta informació que els personatges tenen i de la que també disposa el públic. Però si ell ha confessat que és l'home de les fotografies! Sí! I és per això que l'admiro tant. Pensi que vostè, en canvi, mai no confessarà a ningú que durant uns instants ha tingut ganes de fer l'amor amb mi. La dicotomia de, a veure, un bon president, un tio que és un crac com a president, que ha tirat el país endavant, que ens ha tret de la merda, ara l'hem de treure perquè hi ha una cosa en el seu passat que sembla ser que... o ho deixem córrer. I a la seva privada, que faci el que vulgui, però que sigui un bon president. Però el que té de bo l'obra és que no el jutja en el president, ni el fa perdre. Les regles d'aquest joc són molt elàstiques. Hi ha coses en què hauria d'estar prohibit jugar. Ara està parlant de política? O dels rumors sobre... Es pot mantenir la calma? Sílvia, què vol preguntar?